Hola, què tal? Molt bona nit. La Seguretat Ciutadana, la Neteja i el 9-N protagonitzaran el ple ordinari del mes d'octubre que se celebrarà aquest dijous. Just abans es farà un ple extraordinari per aprovar les ordenances fiscals per al 2015. Us ho expliquem en uns moments, abans fem un cop d'ull a d'altres notícies. Ho fem al sumari. Terrassa ha acollit dissabte l'11è Congrés del Col·lectiu de Vídues de Catalunya. La jornada ha servit com a homenatge a les dones que han reivindicat millors condicions de vida per la viudetat. Els Minyons descarreguen el 3 de 10 amb folre i manilles a la Diada de Sant Narcís 12 anys després. Més de 700 terrassencs s'han desplaçat a Girona per ajudar a fer possible el repte. La 36a Fira del Dibuix s'ha celebrat aquest diumenge després de suspendre's fa unes setmanes. Molts terrassencs s'han acostat a la plaça Vella a veure alguna de les obres exposades. El Terrassa no afluixa i continua la seva dinàmica ascendent a la Lliga. Ahir va sumar la 5a victòria consecutiva després de derrotar per 3-0 el Gavà en el millor partit de la temporada. Un triomf que situa els de David Pirri en 6a posició, a només un punt dels jocs de play-off d'ascens. I la jornada d'hoquei herba ens ha portat resultat de tots els colors en el partit més atractiu. L'Atlètic i el Polo van empatar a Can Sales. Un estroc errat pels agarencs els podia haver donat la victòria. Aquest dijous l'Ajuntament acollirà la celebració de dos plens. El primer és extraordinari i ha de servir per aprovar les ordenances i impostos per a l'any que ve. El segon, l'ordinari, començarà amb la presa de possessió de càrrec de la nova regidora de Convergència i Unió, Maria Gràcia Escàbia i Ruiz, que substitueix el buit deixat per Josep Rull. L'Ajuntament viurà una doble sessió plenària el proper dijous. El ple ordinari, que se celebra normalment el darrer dijous de cada mes, s'afegirà al ple extraordinari per aprovar les ordenances municipals per al 2015. L'habitual reunió en junta dels portaveus municipals ha servit per avançar les línies d'aquest debat econòmic i també per presentar els temes a tractar en la sessió ordinària. Hi haurà 5 propostes de resolució i 6 propostes d'acord de junta de portaveus. A més, el tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha participat en la reunió per exposar als portaveus el codi ètic que redactarà l'Ajuntament per a càrrecs electes, treballadors, empreses i entitats. Aquest tema comptaria amb l'acord de totes les forces i es tractarà el ple en forma de proposta de resolució presentada pel grup socialista. Pel que fa a les altres mocions, el Partit Popular proposarà desenvolupar i implantar a Terrassa el servei del botó vermell, una aplicació per a dispositius de telefonia mòbil amb caràcter gratuït per als comerciants que ja s'ha posat en marxa a Badalona. L'objectiu és millorar les seves condicions de seguretat, permetent avisar de manera discreta a la policia municipal en cas de perill. Convergència i Unió presentarà 3 propostes de resolució. D'una banda, demanarà el suport actiu de l'Ajuntament al procés participatiu del 9 de novembre i que prepari ja les eines i els dispositius per fer-ho possible. De l'altra, rebutjarà el projecte de pressupostos generals de l'Estat per a 2015 per considerar-los centralistes, antisocials i amb una inversió per a Catalunya i Terrassa molt per sota de les seves necessitats. La tercera moció fa referència a la neteja de les zones de contenidors i demana elaborar en un termini màxim de 3 mesos un estudi intern de la situació actual. Pel que fa a l'àmbit de participació ciutadana, el president de l'Associació de Veïns del Barri de Montserrat exposarà al ple les actuacions que l'entitat està duent a terme per fer front a la crisi. I un dels temes que s'havia d'aprovar en aquest ple ordinari d'octubre era l'inici de les obres de mútua al Parc de Vallparadís, és a dir, el trasllat de consultes externes a la nova estació, la construcció d'una passera sota el pont i l'ampliació d'urgències. Davant les crítiques d'algunes entitats, com ara la FAP o la Plataforma de Defensa de la Sanitat Pública, l'equip de govern obre ara un diàleg amb ells per escoltar i valorar les seves opinions. L'Ajuntament de Terrassa i Mútua estan treballant per adequar el calendari de l'aprovació del projecte de l'entitat sanitària a l'entorn del Parc de Vallparadís per poder recollir les diverses sensibilitats ciutadanes al voltant d'aquesta actuació. L'aprovació dels expedients necessaris per iniciar les obres estava prevista pel ple ordinari d'octubre, que se celebrarà aquest dijous, però el consistori de comú acord amb Mútua de Terrassa ha decidit obrir primer un diàleg amb els col·lectius i entitats ciutadanes que han expressat opinions contràries al projecte.
Amb aquest diàleg es pretén avaluar conjuntament la veritable magnitud del projecte per trobar l'equilibri entre les necessitats ciutadanes i la inversió prevista. Recordem que el projecte de mútua inclou l'ampliació del servei d'urgències, el trasllat de les consultes externes a l'edifici de l'estació de ferrocarrils i la construcció d'una passera de vianants per comunicar els dos equipaments. En els propers dies, l'entitat sanitària i el consistori es reuniran amb les entitats que han presentat al·legacions amb l'objectiu de posar en comú la informació i els punts de vista sobre el projecte i canalitzar les inquietuds que hi pugui haver. La previsió és que el desembre es portin a ple per la seva aprovació definitiva, el conveni regulador i concessió administrativa d'espais i també els expedients de l'ampliació del servei d'urgències i el trasllat de les consultes externes per la seva aprovació inicial. En el cas de la modificació del POUM, l'Ajuntament ha de fer l'aprovació provisional i la Generalitat la definitiva. La fàbrica ibèrica Altavoces, ubicada a Vacarisses, ha decidit retirar l'expedient de regulació d'ocupació d'extinció de contractes que pensava realitzar a partir d'aquest mes de novembre. L'ERO afectava 79 dels 114 llocs de treball, la majoria eren dones. L'empresa al·legava causes econòmiques per adoptar aquesta dràstica mesura, però els sindicats sospitaven que la intenció de l'empresa era deslocalitzar gran part de la producció i portar-la a Hongria. Divendres era l'últim dia de negociació abans de l'aplicació de l'expedient. Durant la trobada a Inspecció de Treball, la direcció de l'empresa va comunicar al comitè de treballadors que retirava l'ERO. Fins ara no hi havia hagut cap apropament entre les dues parts. La delegació sindical dels treballadors havia amenaçat de denunciar al jutjat l'ERO i de mantenir les mobilitzacions. L'empresa, propietat d'un grup italià, no ha donat explicacions ni tampoc els motius de la retirada. El col·lectiu de vídues de Catalunya ha celebrat aquest dissabte a Terrassa l'11è Congrés. Enguany, sense renunciar al to reivindicatiu de la trobada d'altres anys, s'ha volgut fer una jornada cultural i incorporar una mirada crítica al tractament que s'ha fet de les dones als mitjans de comunicació. El col·lectiu de vídues de Catalunya ha celebrat aquest dissabte el seu 11è congrés a Terrassa. La jornada ha servit per retre homenatge a totes les dones que durant molts anys han reivindicat tenir millors condicions de vida per a les persones vídues. Enguany, sense renunciar al to reivindicatiu de la trobada d'altres anys, s'ha volgut fer una jornada cultural i incorporar una mirada crítica al tractament que s'ha fet de les dones als mitjans de comunicació. La doctora en Belles Arts, Carolina Camanyes, ha fet la primera conferència Les dones grans hi pinten molt a la història i la codirectora de la Mostra Internacional de Films de Dones de Barcelona, Marta Selva, ha repassat la representació de les dones grans al cinema. Sempre la fèiem reivindicativa, reivindicant, diguéssim, les pensions baixes i tot, però aquest any, després de tot com està i amb el mur que hem trobat nosaltres al davant, que no hi ha manera de... Ens han sortit bonys al cap i tot de tant que hem fet nosaltres per poder-lo traspassar i no hi ha manera. Doncs hem dit que, de moment, aquest any fèiem la reivindicació per nosaltres. L'alcalde Jordi Ballart ha fet l'obertura de la jornada i ha donat les gràcies al col·lectiu per contribuir que la societat sigui més digna i justa. La regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, creu que les institucions han d'estar al costat d'aquestes persones. Som conscients que encara les dones patim diverses discriminacions, però si estem parlant del col·lectiu de dones vídues, aquí hi ha una doble feblesa. O sigui que, per una banda, pateixen les mateixes discriminacions que encara sabem que pateix una dona i, a més, doncs, tenen una situació, com et dic, de més vulnerabilitat. Des del col·lectiu s'assegura que aquest gir en la trobada no suposa que deixin de banda les reivindicacions sobre les pensions i problemàtiques a les que han de fer front diàriament. Els voluntaris i socis de Creu Roja han escollit aquest dissabte els 8 locals del Comitè Local de Terrassa. Les votacions s'han dut a terme a la mateixa seu de l'entitat local i han estat un total de 115 persones les que han exercit el seu dret a vot. Teresa Montalà, amb 75 vots, és la que va registrar el major nombre de suports, seguida de Joan Ventura, amb 65 vots, i Raül Muñoz, amb 45. Un cop s'hagi constituït el nou comitè local, s'escollirà un representant perquè formi part del Comitè de la Demarcació de Barcelona, i aquest triarà els seus representants per al Comitè de Catalunya. Aquestes eleccions són per a les renovacions dels vocals dels diferents comitès territorials. Així, l'actual president local, Maria Gallego, seguirà exercint la presidència de la Creu Roja a Terrassa i no serà fins al 2015 que haurà de decidir si vol renovar el seu càrrec.
Aquest diumenge s'ha fet una pedalada reivindicativa per demanar un carril bici a la carretera de Matadepera. Els membres de Bici Terrassa Club consideren que un carril d'aquestes característiques aportaria moltes avantatges, sobretot amb la previsió de la posada en marxa de l'estació de Can Roca el 2015. Pedalada familiar i reivindicativa aquest diumenge per reclamar la construcció d'un carril bici entre Terrassa i Matadepera per la carretera de Matadepera i la carretera de Castellà. Bici Terrassa Club ha organitzat la sortida d'uns 7 quilòmetres fins a la ciutat veïna, passant per les zones on reclamen que l'administració actuï. Creuen que fent aquesta inversió tots serien avantatges i més preveient la inauguració de l'estació de Can Roca el 2015. És un projecte que té la Diputació sobre la taula, que el projecte ja està redactat i falta només el pressupost. I per tant creiem que és un pressupost, és una inversió socialment molt rendible, amb altres raons perquè properament s'inaugurarà l'estació de ferrocarrils de Can Roca i això farà que sigui, hi hagi encara més motiu d'anar de Terrassa a Matadepera i viceversa. No? I per tant podran fer servir les bicicletes però també els que van a peu. Els membres de Bici Terrassa Club es mostren decebuts perquè creuen que la situació s'ha bloquejat i esperen una solució aviat. La veritat és que està bastant estancat. No hem tingut resposta per part de la Diputació i això també ens sap greu que no hi hagi més diàleg, perquè creiem que és una inversió petita comparat amb la gran rendibilitat social que pot tenir. L'altra reivindicació, la de la carretera de Castellà, asseguren que simplement amb pintura i senyalització es podria solucionar. S'hauria d'adequar el carril bus perquè sigui autoritzat també les bicicletes i que hi hagi un carril limitat a 30 km per hora perquè la circulació es produeixi de forma segura. Avui s'ha fet el lliurament dels premis del sorteig que el Banc de Sang i Teixits de Mútua de Terrassa va organitzar entre els donants que van participar a la seva marató el passat cap de setmana. Josep Valenzuela ha estat el guanyador del tercer premi, un petit quadre de l'artista Josep Aliar. Li ha lliurat el premi el president del Centre Cultural Social, Felip Alòsegui. Alòsegui també ha fet entrega del segon premi, un quadre gran del mateix artista, Antonio Pavón. El sopar o esmorzar per a dues persones a l'Hotel La Mola ha anat a parar a mans de la donant Carolina Requena. El premi l'ha lliurat la directora de Recursos Humans de l'hotel, Sandra Colomina. Durant l'acte també ha estat present la doctora adjunta del Banc de Sang, Isabel González. Amb els arbres, les fulles les acostumen a tenir a dalt. La primera edició de la Setmana de la Fusta de Catalunya ja és en marxa amb un bon grapat d'activitats fins al 2 de novembre. El tret de sortida de la setmana es va fer aquest passat divendres al Reial Club de Golf del Prat amb el campionat de golf Golfwood, competició que va guanyar Jaume Domènech en categoria masculina i Cecília Rivière en categoria femenina. Posteriorment va començar la nit de la fusta amb un còctel pels assistents mentre es podien contemplar mostres d'obres artesanals i arquitectòniques de fusta impulsades per empreses del sector com Parquets Nadal i Fustes Gavarró. També es van lliurar els premis Anells de la Fusta, promoguts pel Gremi de Fusters de Barcelona en 4 modalitats guardonades. L'acte va comptar amb l'assistència de més de 100 persones vinculades al sector de la fusta i destacant la presència de la regidora de l'Ajuntament de Terrassa, Lluïsa Melgares. Sant Pere Nord s'ha convertit aquest cap de setmana en un espai comercial amb una àmplia programació d'activitats com ara tallers de galetes, bastoners de Terrassa, desfilada de moda, espectacle de foc o una trobada de puntaires. La fira Gastro en Bar ha omplert de parades la Rambla Francesc Macià. Prop d'una vuitantena de paradistes han omplert durant tot aquest dissabte i diumenge la Rambla Francesc Macià de Terrassa amb motiu de la Fira Gastronòmica i d'Artesania GastroArt, una iniciativa impulsada per l'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord. Pa, embotits, formatges, roba o pastisseries són algunes de les parades que han format part d'una fira que en la seva tercera edició ja s'ha consolidat del tot. Durant 2 dies, Sant Pere Nord s'ha convertit en un espai comercial amb una programació d'activitats i espectacles per a tot tipus de públic. Tallers de galetes, actuació dels bastoners de Terrassa, desfilada de moda, espectacle de foc o una trobada de puntaires han estat algunes de les activitats. Un dels punts de més èxit ha estat la granja mòbil amb més de 70 espècies. Abans d'obrir la fira hi havia gent. Que estava, bueno, que obris una fira que estigui plena de gom a gom és, ja pots assegurar-te l'èxit durant el cap de setmana. L'objectiu principal és mostrar l'espai comercial i lúdic de la zona. Podem trobar artesania, gastronomia i la varietat comercial. L'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord fa un balanç molt positiu de la fira i ja pensen en una nova edició de cara a l'any que ve.
Els Minyons ho han aconseguit. Han descarregat el 3 de 10 d'Amforra i Manilles a Girona. Més de 700 malves s'han desplaçat a la plaça del Vi de Girona per plantar un castell que feia 12 anys que no el descarregaven. Es tracta del tercer 3 de 10 de la seva història. Els Minyons de Terrassa han tornat a fer història. Els malves han descarregat el 3 de 10 en Folre i Manilles a la plaça del Vi de Girona aquest diumenge a la Diada de Sant Narcís. Més de 700 terrassencs s'han desplaçat fins a la capital gironina per ajudar a fer possible un repte majúscul. Descarregar el tercer 3 de 10 de la seva història i tornar-lo a aixecar després de 12 anys. I entre tots ho han aconseguit. De fet, ha estat el tret de sortida dels Minyons per començar la Diada. Els malves s'han sentit amb confiança per plantar el castell a la primera ronda i així ho han fet. Es tracta del castell més alt construït mai. La veritat és que molt contents. Si haguem fet un 3 de 10, feia des del 2002 que no el descarregàvem. És un castell que només s'ha descarregat 4 vegades. Poder portar un 3 de 10 aquí a Girona, tan lluny de la casa nostra, vull dir, espectacular. La veritat és que molt contents, no es pot demanar més, vaja. D'aquesta manera, els Minyons recuperen el protagonisme que en els últims temps tenien els castellers de Vilafranca, que l'any passat el van descarregar 2 vegades després de 15 anys. Per tant, aquest castell de 3 a 10 en Folre i Manilles el tenen només els Minyons i els castellers de Vilafranca. La Vella de Valls i la Jove Xiquets de Tarragona només han pogut carregar-lo. En la Diada de Sant Narcís, els Minyons també han descarregat el 2 de 9 en Folre i Manilles, el 4 de 9 en Folre i un pilar de 7. Amb retard respecte a d'altres anys, perquè es va ajornar per culpa del mal temps, la plaça Vella ha celebrat la 36a Fira del Dibuix, amb la mirada posada a l'edició de l'any que ve. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals es plantegen ampliar el projecte perquè no només es faci a la plaça Vella. La Fira del Dibuix ha celebrat aquest diumenge la seva 36a edició. Després que quedés suspesa fa unes setmanes per previsió de pluja, aquest cap de setmana el temps sí que ha acompanyat. Això ha fet que molts terrassencs sortissin al carrer a visitar i comprar algunes de les obres dels artistes expositors. La fira ha comptat amb la participació d'una quarantena d'artistes de dibuix o pintura de diversos estils, que han venut les obres a preus populars. En vistes que la fira ha anat perdent paradistes els darrers anys, els Amics de les Arts i Joventuts Musicals es plantegen ara una ampliació del projecte de cara a l'any que ve. Volen que no només es faci la plaça Vella, sinó també els carrers dels voltants, i convidar a participar-hi artistes del còmic, manga, imatge i potser fotografia. Volem donar-hi una dimensió més ciutadana, volem donar-hi més volada, que hi puguin participar molts més artistes, segurament a través d'ajustar una mica els preus d'inscripció, pels moments de crisi que vivim tots. Això ho agrairan els artistes i també amb una major presència d'artistes també ho agrairan els ciutadans que vulguin comprar. Tindran més varietat, podran triar millor l'obra que els agradi. A l'espera de concretar-se els detalls de l'edició de l'any que ve, els organitzadors han fet un balanç positiu de la d'aquest diumenge. El barri de Torre-sana ha tornat a acollir un any més el Festival Sopes del Món, el qual ha permès tastar més de 20 especialitats. La cita ha servit per acostar-se a d'altres cultures presents al barri a través de la gastronomia i, més concretament, d'un plat tan divers com és la sopa. Tasta més d'una vintena de sopes d'arreu del món. Aquesta ha estat l'oferta gastronòmica amb què el barri de Torre-sana ha celebrat aquest diumenge la 8a edició del Festival Sopes del Món. Caldo manxec, sopa mallorquina o sopa de països com Perú o Ucraïna han estat algunes de les que s'han pogut provar. Una iniciativa que un cop més ha tingut com a objectiu convertir la jornada en una trobada cultural. Estem molt contents cada any, per tenir molta sort, que ens fa molt bon dia i és un dia molt maco perquè la gent participa molt bé i els agrada molt. Entre veïns del barri, algun establiment del barri, el bar l'oficina del barri, hi ha ONGs també i diferents col·lectius. La cita celebrada al Parc de Guernica ha permès acostar-se a d'altres cultures presents al barri a través de la gastronomia i, més concretament, d'un plat tan divers com la sopa. Just abans de començar la degustació, el festival ha comptat també amb la participació de les Baragarenc, que han ballat al Ball de Gitanes de Rubí. Cap de setmana ple d'esdeveniments esportius. Joan Gutiérrez ens explica com han anat algunes de les jornades més destacades. Comença amb el Terrassa Futbol Club i la seva nova victòria, en aquest cas contra el Gavà. Fins ara. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta.
Esportium patrocina els esports. Bona nit. I en van 5. Feia 8 temporades que el Terrassa no sabia el que era guanyar 5 partits seguits a la Lliga. Ahir va ser el Gavà la víctima d'un equip que de moment no s'ha posat cap sostre. Triomf per 3-0 i el playoff a només un punt. Com canvien les coses en qüestió d'unes setmanes? El Terrassa continua imparable i aquest diumenge ha sumat la 5a victòria consecutiva. El Gavà ha tastat el bon moment de forma dels agarencs i ha sortit derrotat de l'Olímpic per 3-0. Marcador curt en un partit on els de David Pirri han estat clarament superiors. Els 3 punts els situen en 6a posició, a només un punt dels llocs de play-off d'ascens. Des de la temporada 2006-2007, amb l'equip a 2a divisió B, el Terrassa no aconseguia encadenar 5 triomfs seguits. Els registres, tant en atac com en defensa, es milloren jornada rere jornada i al descans els locals ja tenien encarrilat el partit. Carles Montoro, amb un potent xut des de fora de l'àrea, ha fet l'1-0 al quart d'hora i en el minut 36 ha arribat el segon. Batanero ha tret una excel·lent falta que Pere Sagarra només ha hagut de pentinar per superar Jesús Unzué. Una acció de Zambudió a l'inici del segon temps, amb una rematada lateral de la xarxa, ha estat l'ocasió més clara del Gavà en tot el partit. Isaac Maldonado s'ha encarregat de sentenciar la victòria per al seu equip amb una centrada xut que ha sorprès el porter visitant. Marc Vilajosana i Àngel Pérez han tingut en les seves botes l'oportunitat d'aconseguir un marcador més contundent. Satisfacció al final del partit a les files del Terrassa per la dinàmica que està agafant l'equip. Jo crec que cada dia anem a més, anem millorant les cosetes que fallem. Com ja et dic, la porteria a zero era una assignatura que nosaltres tenim molt en compte i avui doncs, s'ha pogut mantenir a zero i és molt important. Tenemos un equipazo delante, tenemos un gran equipo y el Gavà es muy muy buen equipo como juega de fútbol y le teníamos muchísimo respeto a este partido y a este equipo porque es un equipo que te juega de tú a tú, da igual el campo en el que esté y le teníamos muchísimo, muchísimo respeto y bueno, pero se ha visto que nosotros hemos estado muchísimo mejor y en muchas facetas, sobre todo en el primer tiempo, las hemos dominado. Empezamos a ser muchos minutos o a estar muchos minutos del Terrassa que queremos. El Terrassa té el proper diumenge una bona oportunitat de posar-se en places de play-off. Torna a jugar a casa aquest cop davant del Figueres. Mentre que esportivament parlant, el Terrassa va llançat a les primeres posicions, des del punt de vista institucional continua la incertesa al club. Jesús Fernández, que ha tornat a presidir la llotja de l'Olímpic davant del Gavà, podria tancar aquesta setmana l'operació de venda del club. L'empresa de representació de futbolistes, Score Football Agency, amb seus a Barcelona i a Madrid, és la més ben posicionada per fer-se amb la Societat Anònima Esportiva, que té els drets federatius de l'entitat. El que està clar és que aquest diumenge s'ha reduït el nivell de tensió entre el màxim accionista i les penyes del Terrassa, tot i que hi havia alguna pancarta al·lusiva a la venda del club i a la marxa de Jesús Fernández. Parlem de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba. Empat a 0 entre Atlètic i Polo en el partit més atractiu de la 5a jornada, un punt que tots dos equips van donar per bo. Els agrencs van tenir l'oportunitat de guanyar, però van fallar un estroc. El partit entre l'Atlètic i el Polo, el més atractiu de la 5a jornada de Lliga, ha finalitzat amb empat a 0. Un resultat que, per ocasions i arribades a l'àrea, els de Roger Pallarols han merescut guanyar davant del líder, que ha cedit el primer punt de la competició. Un estroc fallat pels de Can Sales ha pogut decidir aquest enfrontament. Com era de preveure, ha estat un partit molt tàctic, però on l'Atlètic, a poc a poc, està recuperant les bones sensacions després de l'eliminació a Europa. Gaspar Baumartén ha tingut la primera gran ocasió per als groc-i-negres als 5 minuts, però el seu xut ha anat fora. David Alegre ha pogut avançar també al Polo, però l'agarenc s'ha trobat amb una gran intervenció de Marc Calzada. De fet, els dos porters han estat molt encertats i Oriol Fàbregas també ha evitat el gol dels terrassencs en els dos primers quarts. La jugada clau ha arribat en el darrer minut del tercer, quan Baumartén ha estat objecte d'un clàstroc dins l'àrea visitant. El porter del Polo, però, ha endevinat la trajectòria del llançament de Jordi Carrera. Aquesta acció ha esperonat el Polo, que, des del punt del penal, ha pogut emportar-se també la victòria. Al final, però, un punt per cada equip. És un partit per estar orgullosos, perquè hem tingut contra les cordes a tot un campió, un equipàs,
Penso que és el, com ja he dit, és el claríssim favorit per guanyar-ho tot, però això no vol dir que els altres ens traiem pressió de sobre. Nosaltres, jo segueixo pensant que nosaltres juguem i entrenem per guanyar la Lliga i avui ho hem demostrat. Molt content del partit, de la intensitat que hem sabut mantenir 60 minuts i tenia molt clar que aquest equip, després de l'EHL, allò havia de servir només per sumar i la veritat és que ha sigut així. És cert que ens quedem fora de, del Cau 16, que era un gran premi per tots, però això ens ha de servir per veure el que s'ha vist avui. Si jo penso que des de Bilbao i avui doncs, hi ha hagut un canvi brutal de tot l'equip, tothom sumant, tothom sent molt disciplinat tàcticament i hem fet un molt bon partit contra el Polo. Sabemos que era un campo súper complicado y bueno, a ver, según has visto el partido, nos vamos satisfechos, sí, porque el Atlético ha hecho muy buen partido, la verdad. Y nosotros hoy no hemos estado como hay que estar para ganar un partido de este tipo. L'Atlètic ocupa la quarta posició amb 6 punts, però té un partit menys, el corresponent a la segona jornada de Lliga contra el Club de Campo a Can Sales per la participació dels de Pallerols a l'EHL. El disputarà aquest diumenge, que no hi ha competició. Doncs precisament el proper rival de l'Atlètic, el Club de Campo, s'ha imposat clarament aquest diumenge per 2-6 al Club Deportiu Terrassa. Álvaro Iglesias, als 9 minuts, ha avançat als madrilenys i Lucas Vila, en un discutit estroc, ha fet el segon pel conjunt entrenat per Roberto Gómez. En el segon quart, l'equip de Quique Suárez ha retallat distàncies amb un penal córner transformat per Marc Miralles, però Tolini posava l'1-3 pel Club de Campo. Joan Amorós, abans del descans, tornava a col·locar el seu equip a un sol gol. A la segona meitat, però, els visitants han estat clarament superiors i s'han emportat els 2 punts. Per la seva banda, el Club Egara ha guanyat a domicili el Complutense per 3-4. Edi Tubau, amb un hat-trick, ha estat clau en el triomf dels del Pla del Bonaire. La cinquena jornada a la divisió d'honor femenina no ha estat gens positiva pels equips de la ciutat. L'Atlètic ha perdut 3-2 al camp del Polo, mentre que l'Egara ha caigut per 3-4 al Pla del Bonaire davant de la Reial Societat. Ha estat aquest últim un partit vibrant i amb molts gols durant la primera meitat. El conjunt donostiarra s'ha posat amb 2 gols d'avantatge, però Cristina Salvatella i Glòria Comerma han aconseguit empatar a 3 abans del descans. Un gol de la japonesa Yuri Nagabi, a 11 minuts pel final, ha acabat donant la victòria a les visitants, tot i que l'Egara ha tingut oportunitats per almenys emportar-se un punt. El seu tècnic, Adrian Locke, lamentava els errors que havia comès el seu equip en aquest partit. Tuvimos la oportunidad para ganar el partido y creo que la primera parte encajamos 2 goles muy flojos y fuimos 3-1 por abajo y eso marcó bastante el partido. Lo bueno es que reaccionamos a esto, remontamos a 3-3 antes de media parte. Pero en esos partidos, cuando estamos aprovechando nuestras oportunidades, no podemos regalar cosas en defensa. Luego el cuarto gol también ha sido por error nuestro, cuando al final ellos meten 3 goles por error nuestro y nosotros hemos metido 3 goles por merecimiento, por merecerlos nosotros, con lo cual eso es agridulce. Aquesta setmana la selecció espanyola masculina d'hoquei herba disputa 3 partits amistosos amb Argentina, bronze en el darrer Mundial. El seleccionador masculí, Fred Soyez, podrà veure per primer cop el seu equip en acció en un partit, després que es fes càrrec del combinat espanyol a principis d'aquest mes d'octubre. El primer amistós serà aquest dimarts, a 4:45 de la tarda, al camp de l'Atlètic. Dimecres, a la mateixa hora, totes dues seleccions es tornaran a veure les cares, però a les instal·lacions del Club Egara. El tercer i últim amistós serà a l'Eduardo Duhalde, al camp del Polo, dijous a les 12 del migdia. Recordem que 9 jugadors terrassencs han entrat en la convocatòria de Soyez per afrontar aquests partits davant d'un rival que es trobaran a la ronda 3 de la World League. I en waterpolo, victòria clara pel Club en Natació Terrassa a Madrid davant el Concepción, qui va guanyar per 6-16, un triomf que, combinat amb la derrota del Canoe, dona el primer lloc als de Dani Nar. En canvi, l'equip femení de natació va perdre per 10-7 amb el Sant Andreu. Una mala primera meitat va penalitzar i molt a les agrenques. El Club Natació Terrassa ha sumat la segona derrota a la divisió d'honor femenina de waterpolo després de perdre aquest dissabte per 10-7 a la piscina del Sant Andreu. La permissivitat defensiva de les agrenques ha estat clau en aquest partit.
El gol d'Alba Sánchez, que equilibrava el que havia aconseguit minuts abans Noelia Mora, ha estat un miratge. A partir de llavors, parcial de 6-1 per les barcelonines que han encarrilat la victòria. Helena Lloret, autora de la meitat dels gols del seu equip, ha estat tot un malson per al natació, que el descans perdia per 7-2. Les agarenques han reaccionat a la represa, sobretot en l'aspecte defensiu, ja que només han encaixat 3 gols en els dos últims quarts. En atac, Gemma Gutés, Raquel Roldán, Maria Cifuentes i Sánchez han aconseguit maquillar el marcador, però sense opcions de la victòria. Hem pagat potser els dos primers quarts, on elles ens fan uns parcials de 3-1 i de 4-1, amb una defensa que no ha estat del tot bé per nostra. L'hem corregit a la meitat del partit, hem vist que ens ha funcionat. De fet, entre la tercera i la quarta part encaixem només 3 gols. Això vol dir que el treball de totes elles, no de la portera, sinó de la defensa, ha estat molt bo, i aquesta era la línia amb la que havíem d'haver començat el partit. El Club Natació Terrassa ocupa la 8a posició amb 3 punts. El dissabte 8 de novembre, quan es reprengui la Lliga, el conjunt de Xavi Pérez rebrà la visita del segon, el Mediterrani, que ha guanyat els 3 partits disputats fins ara. I acabem amb un apunt de corfbol. Males notícies ens arriben des de l'Europeu de Portugal de Malla, ja que la selecció catalana absoluta porta 2 derrotes en els 2 primers partits. Dissabte va perdre per 15-7 amb Bèlgica i ahir ho va fer per 23-16 amb Portugal. Demà es jugarà amb la República Txeca l'accés als quarts de final, Laura, en la qual cosa necessita el combinat de l'agrenc Rosendo García guanyar aquest partit de demà davant de la República Txeca si vol tenir, almenys, lluitar per aquest 5è lloc, que era una miqueta l'aspiració i l'objectiu que s'han proposat, millorar el 5è lloc de fa 4 anys. A veure si ho aconsegueixen. A veure si ho aconsegueixen. Demà en parlem. Ens ho expliques. Vinga. Gràcies, Joan. Adéu. Bona nit. El Centre Cultural Terrassa ha estat escenari aquest dissabte a la nit del concert de Love of Lesbian amb la presentació del seu darrer espectacle, Emma amb Emma, Miralls i Miratges. El grup de Sant Vicenç dels Horts ha recuperat per l'ocasió una 20a de peces del seu repertori i les ha acompanyat amb una posada en escena dirigida per Guillem Alba. Es tracta d'un espectacle teatralitzat que només es pot veure a la tardor en un nombre reduït de sales. El repertori de Miralls i Miratges se centra exclusivament en els temes més introspectius de la discografia de Love of Lesbian. Amb imatges i la música de Love of Lesbian acomiadem l'informatiu vespre. Gràcies per la vostra atenció. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Que vagi molt bé. Fins demà. Sabes a quien te pareces con tu actitud y ahora tú preguntas si aún te aprecio yo pretendo desviar la atención diciendo que esta no es la cuestión. Solo son cuestiones de familia, son comunes por definición, entablas el rencor y el perdón. ¿Cómo hablar de estar ausente? Es mi actitud. ¿Sabes a quién te pareces? ¿Sabes a quién te pareces?